Els intel·ligents de l'espècie es van reunir fa uns quants milions d'anys a Vilanova i la Geltrú per decidir què era millor, si una visió de 180 graus amb dos ulls al davant o una visió més ampla de 360 graus amb ulls per tot el cap per tal d'evitar els atacs a traïció dels monstres que assetjaven. Es va decidir, òbviament, que era molt millor tenir ulls entorn de tot el cap. Però alguna cosa va fallar. Més endavant, els intel·ligents de l'espècie es van retrobar a Santa Margarida i els monjos per decidir què era millor, si seguir caminant a quatre potes o bé incorporar-se dret sobre les potes al darrere per agafar coses que estiguessin més amunt. Es va decidir seguir caminant a quatre potes perquè la postura dreta podia causar malalties a les cames, flebitis, trombos, malalties també a l'esquena, problemes a la columna vertebral. Va ser una bona decisió, seguir caminant a quatre potes. Però alguna cosa devia fallar. En dies més propers, després de la Primera Guerra Mundial, els intel·ligents de l'espècie es van reunir a Sant Llorenç de Morunys per decidir de forma unànime que el cinema, que portava pocs anys inventat, s'havia d'estudiar des de la primària, amb nens molt petits. Per tant, que aquests nens poguessin distingir la realitat de la ficció i en temps de guerra i de conflicte distingir també les notícies falses de les autèntiques. Aprendre no només a estimar el cine, sinó a defensar-se del gran poder d'aquest nou art. Novament, alguna cosa va fallar. I tot just ara, avui, els representants més extraordinaris de l'Homo sapiens, concentrats al Prat de Llobregat, a Barcelona, en concret al Cine Capri, una de les darreres sales grandioses de cinema que sobreviuen a l'època de les plataformes, han decidit que en aquests temps psiquiàtrics de malaltia mental generalitzada, el que convé és que l'audiovisual, amb el seu gran poder curatiu, segueixi en dues direccions. La primera, que es continuï veient a sales grans, perquè el plaer més gran sempre és un plaer compartit. I la segona és que s'enceti la pel·lícula mantra terapèutica personalitzada. Aquella pel·lícula feta per un terapeuta audiovisual només perquè la vegi vostè i per curar-lo a vostè. Esperem que aquesta vegada no falli.